Moltes gràcies a tots els ponents que han parlat abans de mi. Tots els que som aquí estem treballant per la independència de Catalunya. Segurament tots tenim diferents raons i totes serien igual de convincents i de bones. Però jo crec que hi ha dues raons que ens uneixen a tots. En primer lloc, perquè tots estem convençuts que és el millor per a tots els que vivim a Catalunya. Vinguem d'on vinguem, parlem com parlem i ens sentim com ens sentim. És un projecte per a tots els que vivim en aquest país. I en segon lloc, perquè no tenim alternativa. Si volem sobreviure com a poble, necessitem un estat, perquè l'estat espanyol no ens accepta com a catalans. Si volem continuar part de l'estat espanyol, hem de renunciar a la nostra catalanitat. L'estat espanyol és un estat unicultural, unilingüístic, uninacional, que la diversitat del territori, la diversitat lingüística i cultural la viu com un problema, com una nosa. I nosaltres necessitem un estat perquè volem continuar sent catalans. Volem defensar la nostra diversitat, la nostra manera d'entendre el món. I per això necessitem un estat que defensi els nostres interessos, un estat com el que tenen els altres pobles del món. Però també tots sabem que la independència no és un fi en si mateixa, és un mitjà perquè tots visquem millor. És l'oportunitat per aconseguir aquest estat que tots volem. I nosaltres volem un estat, un país més social. El nostre és un projecte social, perquè el volem per tenir millors serveis socials, millor sanitat, millor educació. És un projecte que inclou el projecte nacional i el projecte social. Per nosaltres sempre hem anat junts. El nostre projecte, és que estic mirant perquè com que no tinc papers no me'n recordo que... És un projecte social. És un projecte ètic, perquè va lligat a la regeneració democràtica. Nosaltres no entenem aquest nou estat si no l'entenem perquè és l'oportunitat de fer una regeneració democràtica, de canviar les coses. Per a nosaltres també és un projecte inclusiu, perquè inclou totes les persones que s'hi volen incloure. Nosaltres sempre hem dit que és català qui vol ser-ne. No hi ha cap país del món que digui que és català qui vol ser-ne, que sigui un projecte de voluntat com el nostre. Per tant, és un projecte inclusiu, és un projecte social, és un projecte ètic, és un projecte participatiu. Participa tothom que vol. Si som aquí és perquè nosaltres hem volgut. I especialment és un projecte que no va contra ningú. Nosaltres no anem contra ningú. Nosaltres respectem tots els pobles i totes les persones. I això és molt important. Nosaltres volem continuar els lligams que tenim amb el poble espanyol. Lligams culturals, lingüístics, familiars, els volem continuar tenint. Nosaltres no trencarem res, no ho volem. Què hem de trencar si ara no hi ha fronteres? I això ho hem d'explicar. Això ho hem d'explicar. Aquest és el nostre projecte. Aquest és el nostre projecte. La independència és l'oportunitat de fer-ho millor, l'oportunitat que la història ens ha posat al davant i que nosaltres l'hem d'aprofitar. I sobretot, hem de tenir molt clar que si nosaltres ara podem aconseguir la independència és perquè moltes persones que abans no ho eren, ara ho són.
Hi ha moltes persones que s'han sumat al nostre projecte. I això converteix, evidentment, el nostre projecte en un projecte que inclou d'unitat, perquè és la nostra voluntat de ser catalans. Jo sempre dic que jo he nascut a Catalunya, visc a Catalunya. És normal que jo vulgui el millor per Catalunya, però hi ha moltes persones que no han nascut a Catalunya, que han vingut de fora, però que gràcies a elles aconseguirem la independència. Perquè hi ha molts catalans, molts de pedigrí, que estan treballant en contra de la independència de Catalunya. Per tant, el nostre projecte el farem possible gràcies a la generositat i al suport de tantes i tantes persones que han vingut al nostre país i són tant o més catalans que nosaltres, perquè som catalanes de voluntat. I aquest és el nostre projecte, la voluntat de fer-ho millor entre tots. I hem de ser generosos, hem de ser molt generosos. A nosaltres ens és igual qui va arribar primer a ser independentista, qui ha arribat després. Tots anem junts, som un sol poble, tots junts, amb un projecte social que ens permeti aquest país més just, més democràtic i més lliure. I per tant, l'endemà de votar no preguntarem a ningú què ha votat. Ens és igual. Ens és igual. Tots junts continuarem construint aquest país, tots junts, com han fet fins ara. Com han fet fins ara. I no m'agradaria acabar sense dir-vos que aquest temps cada vegada serà molt difícil, que haurem de tenir més capacitat de resistència que ningú, nosaltres, els independentistes, que haurem de tenir coratge i que haurem de tenir valentia, perquè la pressió social, mediàtica i política serà molt forta i hem d'estar preparats, no passa res, però ho hem de saber. Però també nosaltres hem de tenir clar que enguany, el 9 de novembre, és la data important. És la data important, no l'11 de setembre, que també. L'important és el 9 de novembre, perquè és la data que canviarà el nostre futur. I el 9 de novembre votarem. I votarem perquè nosaltres ho devem a totes aquelles persones que abans que nosaltres ho han fet possible. Perquè fa 300 anys que hi ha moltes persones que estan treballant com nosaltres per aconseguir recuperar la llibertat i la dignitat d'aquest país, com les jornades que ara estan fent aquí a Girona, que abans de la llibertat i dignitat en parlava el Simon. Moltes persones que en aquest país, molts avantpassats nostres que en aquest país han lluitat per recuperar la dignitat i la llibertat. I han estat extremadament generosos amb nosaltres, perquè no ens coneixien. I malgrat tot, durant tota la seva vida van lluitar, van treballar i molts s'hi van deixar la pell. Perquè sabien que si ho feien, hi hauria una generació que no coneixien, però sabien que hi hauria una generació que recuperaria la llibertat i la dignitat d'aquest país. I quin orgull que aquesta generació sigui la nostra. Quin orgull. Ens hem de sentir orgullosos i feliços i contents de fer realitat el somni de tantes i tantes generacions de catalans. Ho farem realitat per ells, perquè els ho devem, però ho farem realitat també pel futur, pels nostres fills, perquè els hem de donar l'oportunitat de poder viure en aquest país millor que construirem entre tots, perquè aprofitarem aquesta oportunitat, no la deixarem passar, i perquè la història ens jutjaria si no ho féssim possible. Quina mena de poble seríem si podent ser lliures ens estiméssim més continuar sent esclaus. Per tant, el 9 de novembre votarem. Votarem sí i aconseguirem la independència. I ho farem pels nostres avantpassats, pel nostre present i pels nostres fills. I ho farem perquè volem. Però ho farem sobretot perquè tenim la voluntat, aquesta voluntat que ens ha fet ser aquí, malgrat tenir 300 anys, un estat en contra. I per acabar, només dir-vos que tots i cadascun de nosaltres som responsables d'aquest procés.
ho van aconseguir perquè no sabien que era impossible. Visca Catalunya!